Ei, molt bona a Què tots! passa, nanos? Com estem? Benvinguts al nostre canal. Un altre dia, un altre any, un altre segle, xaval. Un altre mil·lenni. No menjarem su puta vida. Ah! Així, Bueno, Què farem avui? Què us fotem? Us fotem un challenge. Un challenge. Com es diu? De què? Oh, De què? oh. Que se'n serà molt complicat de fer. No diguis challenge. I de què va haver, Doncs no pots riure. Qui riu, perd. I ja està. I això? I qui perdi s'ha de posar Zalo, així, per la faix, i tornar, i llavors l'altre ho tindrà més difícil per no riure. Has copiat el McLaren! Que no collons. Ah! Com és? Es va fer tot, vale? Qualsevol tipus de trampa. Sí o no? Ah, tio. Tu ets motherfucker! Tinc un potinyo! Bueno, ara l'Òbec ha anat a posar-se una mica de Zalo per la cara, no? I sap que no té res a fer contra mi. Per això el veré, i no et dic mai. No em mola que riguis. ¡No! Espera, faré cosas. Espera, Pensan gatos muertos y destruidos. 3, 2, 1. Mireu, estic passant una etapa de sequera, vale? Sentimental, emocional, sexual, molt greu, i no sé per què, vale? ¡Qué primo, tío! Senyor, i queda demostrat. Què pot sortir malament, no, d'això? Vull dir, pot ser que ara entri algú a casa. És una possibilitat, no? Llavors, imagina que et truca, no, el timbre. Com dius, hola, jesuïta de Montserrat, no? Oh! Mira, tío, tengo autopista aquí. Ja? On estàs, Pere? Con la baba. Allá. Ay. Mira. ¿Has visto? Aquí la autopista, aquí la peatge. Se m'estava enganxant, tio, se'm cau la baba, tio, no puc respirar, mira. Preparat? Sí. Vale. Colega! Tio, em fa mal l'ull. Ah! Dolor! Venga. Ja? Sí, la puta seva. Me va Cabrella, tio! Me va marcar. Fem així, vale, nois? Perdó pel retras, no? No vull respirar. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Que asco m'has donat, tio. Vale. Ja? Allah, por favor. Colega.
Tinc una tècnica perfecta mil·lenària que he practicat durant 2000 anys a un temple budista. Que és, quan no hagis de riure penses en coses happy, saps? No, és broma, has de pensar en gats morts, atropellats, que els hi surti el cervell pel cul, etc. no? Va! All around me are familiar faces. Val, que xerina igual. Anem 4-3, guanyo. Ara faràs, tio, saps? Tu quan t'has fotut a la boca, tio? Dale. Two hours later. Riuta! Riuta! No riuré. Sí que no. Si rius perds, Ja. Three hours later. Ves així a la uni. He guanyat! Quin càstig fem? Nazi la uni. Decidit, perdó. Teniu pasta de dents. Vaig a fer l'última. Au, em fa mal tot, tio. Aquí noto algo, no sé què és, però que em pressiona el cervell. Tu, tu trobes normal que l'any passat hi hagués gent que ens digués que som els 3 millors youtubers? Jo no ho entenc. La feina està molt menjada. M'haurem de fotre subtítols, perquè no ho entenc millor. Col·lega, no ho entenc millor. Ja? Sí. Sisplau, sisplau! Un poquito de pasta. Aquí! Bueno, tu, despedim el vídeo. Tens una mica de lef aquí. Sí, noto algú fred aquí. La leche Bueno. està calenta, per això. He guanyat el càstig, no hi ha càstig. Despedim el vídeo? Sí. Vale. Esperem que us hagi agradat molt Bueno. i que hàgiu rigut una mica, no? M'he fet igual perquè si no us revito la puta cara. És del que es tracta de riure una mica, no? Vaig al vostre canal i us posi i explique. Bueno, ja ens hem de treure tot això. Oh! Has d'agafar d'una estrella i així... Oh! De raspall de dents. La calulla! Hòstia, quina llibertat! Sota la pasta de dents. Tu puta Se n'ha... Bueno, tu. Té una mica de wifi. Hijo de puta. Se li ha caigut una mica la mama. Bueno, nois. Esperem que us hagi agradat el vídeo, ara en sèrio, ha sigut divertit, nosaltres ens hem rigut, esperem que us ha estat bé. I fins la pròxima. Adéu.